En justa correspondència a la feina que ells fan, perquè això del one man show no existeix, en justa correspondència al que ells han fet al llarg d'estos 8-9 mesos últims, uns més, altres menys, m'agradaria que passaren el mateix cangueli que vaig passar jo ahir ací i que pujaren a l'escenari a fer-se una foto amb vosaltres. A ells els teniu en el catàleg, els teniu en els tríptics, però desgraciadament no estan tots en el tríptic o en els catàlegs perquè moltes vegades no sabem quins ajudarà a l'últim moment. Joan Santacreu, Anabel Calderón, Susana Vitoria, Jaume Aznar, Ramon Monjo, Benja Sánchez, Sergi San Juan, Marta Borja, Mario Redondo, Carol Fuster, Roser Bartolomé, Sari Laosa, Neus Escrivà, Anabel, Abdó Alcañín, Joan Miquel Reig, Carles Gandía, Cristina Campillo, Eugeni Alcañín, Mariano de Soler, Ana Soler, Carlos Olivella, Cristina Manda, Iván Vitoria, María Máñez, Jesús Tejada, Mara Marco, Ana Guarinos, Miquel Cárcel, Oro Olmos, regidor de Cultura Josep Navarro, David Ábalos, Cristina Mata, Israel Lamolda, Laura García, Isabel Escrivá, Laura Ferrer, Pilar Colechá, Aina Pedrós, Irma Ferri, Raquel Rodríguez, Alba Pérez, Ricardo Linares, Maite Villalba, Cristina García, Pep Granell, Francesc Rivera, Marc Campins, Juan Pazo, Laura Granell, Mara Pastor, Joan Metal, Marc González, Cristina Borràs i Andrés Castillo. Policies locals, gent de càrrega i descàrrega i de serveis de l'Ajuntament de Seguretat. Moltes gràcies a tots. Estos son los que os ofician. Venga. Para la foto. ¿Algún fotógrafo que porte càmera? M'agradaria una selfie amb el públic. Si podeu posar llum al públic abans de convertir això en un infern, perquè els que us recordeu de l'estrena de 666 fa 16 anys al Bernat i Baldoví, el Bernat i Baldoví acaba sent un infern. Avui, així, comencem en el calor i després vindrà l'actuació. Serà un infern, però de moment una selfie amb la gent del curro del Mir. Gràcies. Poseu llum al públic, perquè aquest equip sense el públic no seria res. Llum de sala, per favor. Bueno. ¿Dónde estaba una persona? Apréndense. Mira, vale, Pep. Vale. Poseu llum a la sala que la gent no ix. Alceu els braços el públic, que no ixiu.